Som com som i així seguirem sent, i així seguirem sent. Som com som i així seguirem sent. Ei! Quan ens van diagnosticar que en Teo tenia autisme, la veritat és que la informació que ens arribava era molt escassa i bàsicament a través d'internet. Ens van donar una atenció que ens va ser com una llum en la foscor, realment, perquè ens trobàvem molt perduts a l'hora sobretot de saber quina escola havíem de triar per al Teo, quina mena de tractament, de teràpia havíem de fer amb ell, com d'intensiva havia de ser. Tot això ningú t'informa excepte una associació com Aprenem. El tipus d'atenció que necessitava en Teo, quantes hores, lo de l'escola, sobretot saber si, per exemple, podria estar inclòs en una escola ordinària. Ells ens van insistir molt en que això era possible i si no t'ho diuen ells, bàsicament no t'ho diu ningú. I aleshores per nosaltres ha estat clau perquè en Teo ara té 10 anys i parla i es comunica moltíssim. Això ha estat possible gràcies a la inclusió i aquesta inclusió nosaltres l'hem aconseguit gràcies als consells que ens van donar des del primer moment. El paper d'Aprenem en l'assessorament a les famílies és fonamental. Per exemple, també t'assessoren en el moment de saber quins ajuts tens tu opció amb un nen que té una discapacitat, una dependència. Hem trobat que són els únics gairebé que han pensat en tot el camí de l'autisme, no només en el de un nen, sinó que ja han anat pensant en un pla de vida independent, en com treballar els conflictes, petits conflictes diaris que genera els problemes de conducta de vegades d'en Teo. Aleshores, com que ho han dissenyat tot molt bé perquè tu et sentis acollit i acompanyat. Organitzen amb la informació a les famílies hi ha també, per exemple, la part de lleure, d'informar-te de quines coses pots accedir en el lleure del nen, que són moltes hores i molt importants. Aleshores, és una guia que jo sense ella no sé si me n'hagués sortit, la veritat. És bàsic la feina que han fet aquí amb totes les famílies. Estem molt contents.